Sou vosaltres els bombers i bomberes que necessita el cos de bombers de la Generalitat. I el cos de bombers de la Generalitat és el servei que necessita el nostre país. I aquest triangle és extraordinari. És un honor ser bomber, segur, però també és una enorme responsabilitat i un deure amb els nostres conciutadans. Té una part de generositat, de creure en el país, amb el medi ambient, amb la natura, amb el nostre entorn, i per tant us ho vull agrair. I com no, agrair-vos als vostres companys ara, instructors, professors, que han estat al vostre costat i que us han fet millors. Ha vingut un dels que li he donat el diploma, m'ha dit, nosaltres hi posarem il·lusió, vosaltres no feu parar la màquina. Bé, som 250 més, hi ha 230 que acaben aviat i que entraran aquí a l'institut, en aquesta casa, i el mes que ve o l'altre, desembre o gener, traurem una promoció de 300 més. Així és com es fa. Posant més mitjans, posant més recursos, posant més bombers i bomberes al servei del nostre país. I jo crec que tenim el cos de bombers que el país necessita. Estem molt preparats, esteu molt preparats, i per tant amb això sí que es pot traslladar un missatge de confiança, de tranquil·litat i de seguretat als ciutadans i ciutadanes de Catalunya en aquest sentit.